These presents don't really come for free. Your paycheck don't mean that much to me. Just take my hand and hold me tight. You'll never buy my love. You buy me this and you buy me that. So win over, you need over. You got me wrong and that's a fact. Something that you got to know is. Will you see my way down low? És el segon any que la fem, l'any passat a Barcelona una organització de 10 i hem volgut repetir i ja de pas passar el dia per aquí per Girona, que per sort ens fa un dia estupendo. L'organització realment perfecta i el recorregut preciós. Vull dir, si poden, que tornin l'any que ve aquí a Girona, que ha estat molt i molt bé. I és una cursa per disfrutar amb la gent de RAC1 i amb tota la gent del poble i de la gent dels voltants. Nosaltres venim del Maresme, per això hem anat seguint la cursa i si es fa Girona, Girona, però bueno, ho hem vist molt bé, molt animat. Som uns fans de RAC1 i uns fans de Girona, per tant les dues coses alhora, perfecte.